Jo crec que hi ha tot de coses, i jo crec que en el món de la sanitat ho noteu encara més. Començarem amb aquesta pregunta. Quants d'aquí esteu farts dels temes de canvi climàtic? Hasta ja ho diré, eh? Com dient, però ja, per favor, no? Però això és una mica una broncada. Però, mira, això és Groenlàndia. I això, potser l'any passat vau seguir, que es va parlar que Groenlàndia s'havia desfet. Va sortir en els diaris, era mentida, no s'havia desfet. El que havia passat era que bona part de tota aquesta superfície glaçada s'havia convertit en aigua. A la part de sobre s'havia desfet i hi havia, tot, per tant, una part líquida a sobre del gel. Però després va tornar a venir el fred i es va tornar a congelar. Però bona part de la superfície s'havia convertit en aigua. Però no tot, sinó que una part era aigua. Però el que sí que és cert és que aquí en el voltant, aquí sí que s'està objectivament desfent. Desfent en el sentit que ja no hi ha gel. En tota aquesta mena de fiords que hi ha en aquesta banda de cap aquí. Per tant, està canviant el paisatge en les puntetes. Això, ara que estem tan de moda aquestes coses, els estables, sabeu que aquesta gent són danesos, en realitat. Groenlàndia és Dinamarca, en realitat. Per què? Perquè viure a Dinamarca fa uns anys era morir-se de gana. No hi havia res, fred, tot gel, allà no sabia per res. En canvi, ara, com que està ocupant menys espai el gel, tot aquí està sortint terreny, estan sortint recursos naturals i, per tant, doncs, tenen bosses de petroli, bosses de carbó, bosses de gas natural i, per tant, fins i tot poden ser un país ric, ara. I què es plantegen? Ser independents. Per tant, això ho rigo vosaltres, jo no he dit res. En realitat, el canvi de paisatge, el canvi aquest de canvi climàtic o de menys gel en la zona, la percepció per alguns o per uns altres, potser pels danesos o potser pels groenlandesos o depèn de la societat, serà una cosa positiva o negativa. És a dir, que ens agrada o no ens agrada el canvi climàtic, sigui o no sigui veritat, m'és igual, no trobarem un acord molt unànim. És a dir, que ara faci més calor, us agrada o no us agrada? Bé, depèn del dia, depèn de si vaig amb màniga curta, estic més guapo, no? Etcètera. Però fixeu-vos aquest dibuix que hi ha aquí, i m'agrada comparar-lo. Bueno, de fet, la idea és que jo crec que estem tots farts del canvi climàtic, però comparem-ho amb això. Que es veu que aquí, com aquesta cosa que és com molt pulmó, m'ha agradat comparar-ho amb això, perquè com som els humans, que sabem, la veritat és que estem farts del canvi climàtic, sí, jo també, sí. Però és veritat, no sé, però s'assembla. I això em recorda això del fumar, que tots sabem que el fumar provoca càncer, no? I la gent fent com... I mirem la foto, aquesta, no? Això que està bé, eh? I com mirem el pulmonet aquest, i com, oh, que fort, no? I així queda. Sí o no? Per tant, els humans som una mena de coses rares, que això quan ens parlava en Lluís, que som emocionalment raros, perquè tot i que sabem les coses, ens comportem de la forma més peregrina possible. Això hi ha una certa polèmica aquí, fixeu-vos, això és l'evolució de la població. Això és veritat. Vol dir que durant molt de temps érem poquets i després, en un moment donat, perquè els metges no sé què heu fet, que de cop no ens morim, no? O que les dones tenen fills i de cop no es mor ni el fill ni la dona, o que arribem als 90 anys i encara estem estupendos, no? I tal. Per tant, què passa? A partir d'un cert moment, bum, ens anem cap a dalt. I som molta més gent. Quan jo era petit, quan jo anava a l'escola, érem 3.500 milions i ara som 7.000 milions. I aquesta és la realitat. Per tant, som molta més gent. No només això, sinó que abans la gent doncs, anava amb carro, fins que aquí es van inventar la màquina de vapor, vam anar en tren, amb cotxe, i ara anem amb avions, amb el que sigui. Per tant, com que som molta més gent i anem amb moltes més coses, la quantitat de fum, que és aquest diòxid de carboni que hi ha a l'atmosfera, ha augmentat. Fins al punt que això és el 2000, ja, el 2013, que és ara, hem sobrepassat els 400. O sigui, si aquí hi ha un número que porta 380, doncs no. Ara estem ja a 400 parts per milió, cosa que no s'ha trobat en els registres fòssils de Groenlàndia. El Groenlàndia ha fet un forat allà dintre i ha mirat els últims 800.000 anys, doncs en aquests 800.000 anys mai hi havia hagut aire que tingués 400 parts per milió de diòxid de carboni. I la temperatura ha anat més o menys oscil·lant, que aquí no hi érem, l'any 1000 no hi havia termòmetres, per tant, això no ho sabem, no sabem si és veritat o no, no ho sabem. Però s'assembla, per això, aquesta cosa grisa d'aquí és l'error, vol dir que és enorme l'error, però a partir d'aquí ja tenim cada vegada més termòmetres, això ja són els anys 1900 o què, i aquí ja tenim una certa certesa de que això és més o menys veritat, aquestes cases vermelles. Per tant, aquí hi ha hagut una pujada de les temperatures. Fixeu-vos que això és el que en diuen el hockey stick aquest, aquesta mena de pal que diu que... És veritat que s'ha accelerat en el passat, sobretot en els últims anys,
aquest canvi en l'entorn. I com serà en el futur? Pues mireu, aquest senyor, en Pilke, aquest senyor d'aquí, és potser un dels més famosos negacionistes del canvi climàtic. És un d'aquests més escèptics, anem a dir, més que negar, potser és més escèptic. I el que ha fet ell se'n diuen les verificacions de Pilke, que les va fent contínuament. Aquest és el primer informe de l'IPCC, el segon, el tercer informe de l'IPCC, primer, segon, tercer, són d'aquests colors. El primer és aquesta línia verda i la línia negra és l'observació. Són diverses observacions, diverses sèries d'observacions. Fixeu-vos que el primer informe de l'IPCC és aquest d'aquí, aquest seria el segon i aquest seria el tercer, el que és el blau, que està com per aquí sota. Per tant, vosaltres, si aquesta és l'observació, us sembla que els informes estan encertant o estan fallant? El primer estava per sobre o per sota de la realitat? Era exagerat, sí o no? Sí? I el segon i el tercer? Vosaltres ho heu dit, jo no sóc un expert. L'IPCC, el primer, el segon, el tercer i el quart. Aquests són, clar, això ho van fer el 90, després ha sigut el 95, és a dir, que això, clar, en el passat, però com que ja estem al 2013, el món ens està atrapant, o sigui, estem ja per davant del que havíem pronosticat. El que va sortir el 90 ja és gran, 90, 2000, 2010, té 23 anys ja. Per tant, i això són diversos sets d'observació. Seria el mateix que abans, però posat d'una altra manera. Clar, la realitat sempre és com complexa, perquè a vegades puja, baixa, però vosaltres creieu que aquests, el segon, el tercer i el quart, el primer, segon, tercer i quart, s'assemblen? Estan seguint la realitat? Aquest és respecte a la pujada del nivell dels oceans. Això seria el primer, el del 90, veieu? Aquest, aquí hi ha els altres dos, el del 95 i el del 2001. I aquesta seria la realitat. Aquest sobreestimava, està clar, i aquests d'aquí... Vosaltres, tot això opineu vosaltres, eh? Però tornant a aquest, sigui o no sigui veritat que el clima està canviant i que l'IPCC està pronosticant bé el canvi climàtic que hi ha hagut, això és veritat. Que dels 12 anys més càlids són el 98, 2005, 2003, 2002, 2004, 2006, 2001, 99 i 2000. És a dir, que els 3 anys més càlids de la història han passat en aquests últims 15 anys. I això és veritat. Me sabe mal, però és veritat. Llavors, ens agrada o no ens agrada? No ho sé, però és així. Això ho sabem. Sabem que han pujat els gasos d'efecte hivernacle, estem a 400 parts per milió i sabem que les temperatures han pujat. I això com es nota a la vida normal, a la vida de cada dia? Doncs costa molt de veure, perquè això del clima és com una cosa, triga massa arribar al clima. Saps? Avui els nanos, si tu els preguntes a un nano, què tal, ha canviat? No, no ha canviat res, perquè un nano de 15 anys, un nano de 20 anys, sempre ho ha vist així. Per tant, per ell, oh, no, sempre és així. Els que siguem més grans, recordarem que quan érem joves feia més fresca que ara. Sí? I ara, en canvi, és més càlid. Bueno, per nosaltres sí que ha canviat, però depèn del tipus, de la quantitat de vida que hagis tingut, la teva percepció de la realitat és una cosa diferent. Si ho mirem amb clima, aquest seria el clima d'Espanya, és veritat que aquí hi ha menys precipitació, mentre que aquí no es veu, si tu sumes els litres que hi ha a l'any, no es veu una diferència marcada. Però això no és l'important. L'important és com és el món en general. I això és als anys 70, dels 50 als 70, és a dir, quan molts de per aquí eren petits, com si diguéssim, això era el clima d'Espanya. Vol dir que aquest vermell seria el clima mediterrani, mentre que això d'aquí dalt, per exemple, això té un significat, és igual. Aquests d'aquí són els climes atlàntics, vol dir que aquest seria més humit i plujós i temperatures més estables durant l'any, mentre que aquest d'aquí estius secs, etcètera, etcètera. Vale? Això fins al 75. Però del 75 fins al 2005, això és el canvi de climes. Vol dir que la major part de la península ibèrica s'ha mediterraneïtzat. Fins i tot aquestes zones més humides del Cantàbric també són humides, però diferent. I això què vol dir? Doncs que canvien el torn, canvia la realitat del cada dia, canvien les plantes que hi creixen, canvia el tipus d'agricultura, canvien fins i tot el tipus de vectors, el tipus de bitxos que hi hagi, el tipus d'insectes, mosquits, paparres, jo què sé, les diversos tipus d'animals que viuen a la zona. Aquest seria el futur. Cap on apunta el futur? Doncs fixeu-vos que hi ha aquesta tendència a un temps més sec en el futur, sobretot a l'interior de la península ibèrica. Sabem això? Ho sabem de veritat? Doncs pues no ho sé. Perquè fixeu-vos que quan nosaltres fem pronòstic, això són diverses fórmules de pronosticar, vosaltres estem molt acostumats també a això, però la tendència és aquesta, ho fas una altra vegada amb una altra i surt aquesta, ho fas una altra vegada i surt aquesta, per tant, fixeu-vos que això és de menys un a més dos, o sigui que l'error és enorme, la disparitat és molt gran.
El que fem és, ho fem això, ho pintem de colorins, ho pintem de color verd, que seria tot el que seria possible, i pintem de negre la mitjana. Això és pel que fa a la temperatura a la península ibèrica fins al 2090. La tendència és que hagi de pujar en general la temperatura, i això és la precipitació, però la precipitació és un rotllo, perquè així com la temperatura, si avui estàs a 17 i demà estàs a 19, entremig passarem per 18, perquè la temperatura és una variable contínua. Mentre que la precipitació, si avui plouen 100 litres i demà en plouen 0, mai passarem pel 50. Sempre, o sigui, o plou o no plou, però no passem pel mig. ¿Vale? Per tant, tot el que sigui precipitació és una variable discontínua, i per tant, la mitjana no té sentit. En un lloc a Barcelona, per exemple, que tinguem 600 litres de pluja, mai plouen 600 litres. Sempre plouen o 800 o 500, sempre estem per sobre o per sota, però la mitjana no passa mai. Per tant, estudiar el comportament de la precipitació és més complicat, i no sempre vol dir el que un esperaria que volgués dir. Però la tendència, el que sembla que surti, és una certa disminució de la precipitació a la península ibèrica. De què estem parlant? Parlant que ja ha canviat, que les coses han canviat, sabem que hi ha més fum, que pugen les temperatures, i el que ens surt, ens equivoquem o no ens equivoquem els homes del temps? Vosaltres potser ja ho dic que m'equivocaven, perquè clar, vosaltres que veieu que la meteorologia és una cosa complicada, ho veieu, no? S'ha de ser bastant llest. I clar, pensant que un tio tan guapo com jo no podia ser llest, jo he pensat això, vosaltres? Però en realitat som llestos i guapos els del temps, això ho tenim bastant. Això és el pronòstic, el que va fer el quart IPCC, això és l'última vegada que va haver-hi l'informe de l'IPCC. Aquest d'aquí serien els escenaris. Què és el futur? El futur és una cosa que no sabem. Quan serem en el món el 2100? Serem 14.000 milions, 10.000 milions, 8.000 milions, hi haurà hagut una guerra i serem 3.000 milions? No ho sabem. Aquests d'aquí són els... O quant de fum farem per persona? Farem molt més, farem menys? No se sap. Per tant, aquests, el que en diuen B1, se'n diuen escenaris de futur. L'escenari de futur, els Bs, són els més optimistes, vol dir menys gent, que cada persona faci menys fum. I aquests d'aquí, els As, són els que seríem més gent, 14.000 milions, i cada un fent més fum. Aquests serien els As. I aquests d'aquí serien els intermitjos, ni una cosa ni l'altra, una mitja. Fixeu-vos que aquí puja la temperatura, veieu o no? Els colors vermells puja molt. I aquí puja molt més. ¿Vale? Per tant, aquí i aquí hi ha una diferència marcada. Com serà això? No ho sabem. Però d'aquí quants... Bueno, la sanitat ha millorat molt, però quants d'aquí estareu al 2100 vius? Ningú, que fort, Bueno, potser jo sí, perquè no es pot estar sense mi. Em faré congelar com en Disney, Em posareu aquí en un despatx aquest que teniu per aquí, a algun lloc, Em teniu congelat i em desperteu el 2100, I per tant, jo potser sí que ho veuré. En realitat, fer comprometre les persones, diguem el que diguem, jo soc molt house en aquest sentit, La gent, tothom menteix, mentim, tots mentim. I tothom diem, sí, jo estic molt compromès, sí. Però en el fons, si tu li dius a algú, és que el 2100 fan tots, fem tots, com... Saps què vull dir? Els teus nets, i dius, sí, els meus nets, ja veurem si es casa la meva filla, Seria la idea, Perquè no la veig molt per la labor, Per tant, el 2100 ens costa fer un compromís. En canvi, fixeu-vos, és el 2030. Aquests són els escenaris optimistes, aquests són els escenaris pessimistes. Com són, tot i que això sigui molt diferent, com són aquests tres mapes? S'assemblen o no s'assemblen? Aquests tres mapes d'aquí, que seria el canvi de temperatura al 2030, s'assemblen o no? Quants d'aquí estarem vius al 2030? Si Déu vol, La majoria, Us ocupareu vosaltres, tots vosaltres, que estiguem vius. Per tant, el futur, aquest d'aquí no el sabem. Pot ser així o pot ser així o vés a saber, perquè ningú hi està aquí. Però aquest d'aquí, que és el 2030, que és d'aquí 3 dies, carai, és d'aquí 17 anys, el 2030, Serà així. I aquí no hi ha res a fer. I aquesta és la gran novetat que ha tingut últimament l'IPCC, que és que hi ha una part del canvi climàtic al que ens hem d'acomodar. És inevitable, no hi ha res a fer. Aquest mitjans de segle, aquest 2030, serà diferent. I això, peti qui peti. Això seria la península ibèrica, tot i que això, aquest va ser l'últim informe, el del quart, i ara en el cinquè ja veurem què és el que surt. Però segur que aquí hi ha algun que diu, ostres, però això del canvi climàtic és veritat o no és veritat? Perquè tot el que s'ha dit aquest tio, jo encara no m'ho acabo de creure. Això és veritat. Vol dir que això són les imatges de satèl·lit del 76 al 2000. Això és veritat. Un satèl·lit que ja hi ha satèl·lits a tot el món, que estan calibrats,
y que toda la estona está mirando la temperatura. Y como que estamos haciendo desde el 76 al 2000, eso sería cómo ha cambiado. Cada una de estas boletas, depende del tamaño, eso sería un grau, 8 décimas, ¿no? Si son vermelles puja, si son blaves baixa. Vosotros mireu aquí, sumeu, dividiu y digueu-me quin canvi de temperatura creieu que hi ha hagut des del 76 al 2000. Ha pujat, ha baixat i quin valor? Donem un valor. Si això és un grau, si aquesta bola grassa és un grau, 8 dècimes, 6 dècimes, mireu les mides, els guiallocs són baixes, és veritat? Digueu un valor. Digueu un valor. Qui s'atreveix? Un grau? Menys d'un grau? 0? 0,8? 0,6? Qui diu? Quants voteu pel 0,6? Quants voteu per 0,6? 0,6 és la dada que dona l'IPCC. Per tant, aquí més o menys, amb ajuda potser sí, però només mirant aquest mapa hem arribat a una conclusió similar a la que dona l'IPCC. Això és bàsicament per dir que hi ha consistència, és a dir, que diversos tipus de mesuradors de la temperatura, ja siguin satèl·lits, radiosondes, superfície, doncs donen unes evolucions similars, vol dir que hi ha consistència en la presa de dades. Us deia abans que el sistema climàtic és molt complicat, perquè hi ha moltes coses que intervenen, per tant s'ha de ser molt llest, o com a mínim s'ha de tenir molta capacitat de treballar amb eines i amb sensors externs i amb computació per poder ser capaços de fer un pronòstic o d'entendre realment què és el que està passant. I abans en Lluís posava el planeta, el Sol, com a gran productor de l'energia. El Sol és el que marca el nostre clima del planeta. Les taques que hi hagin al Sol marquen l'activitat. Quantes més taques té, més energia arriba al nostre planeta. I això ha sigut sempre igual? Doncs no. En realitat, no. Mireu, va haver-hi, en els anys entre el 1650 i els 750, va haver-hi que se'n va dir el mínim de Maunder, que vol dir una època en què el Sol va estar com mort, que no hi havia taques solars. Després va haver-hi una altra aquí, que es diu el mínim de Dalton, que també va haver-hi una època, al final, a mitjans dels 800, doncs que també ja va haver-hi un mínim de taques solars. I fixeu-vos, després de l'òptim medieval, aquí, coincidint amb l'època aquesta que no va haver-hi taques, va haver-hi una petita, un temps que li van dir la petita edat de gel europea. Vol dir que quan en el Sol no hi ha taques solars, la temperatura cau, baixa. Aquí seria, i aquí són els hiverns d'en Dickens, sabeu que els contes aquells d'en Dickens, que tothom és tan pobre i tan miseriós, va coincidir amb el mínim de Dalton. Per tant, el Sol és el que ens marcarà el futur. Sabem com serà el futur? No. Sabem què li passarà al Sol? No. La veritat és aquesta. Què passarà en el futur? No ho sabem segur, però sí que en fem pronòstic. I el que sabem, el que ens ha sortit en els mapes, si el Sol es porta igual que tenim ara, és que canviarà el fred i la calor. Vol dir que ens surt un món més càlid, tot i que ara, sabeu que hem dit que l'estiu serà no tan càlid, el que ho he dit fa un momentet jo, serà un hivern, un estiu patètic, seria la paraula, sí? Patètic potser no tant, però no serà molt meravellós. Vol dir que farà calor, però típicament les temperatures estaran per sota, hi haurà més tempestes. Per què ho estem dient? Perquè el conjunt del planeta serà més càlid, però en canvi nosaltres aquí, la idea científica, o el que està sortint, és que com que es desfà més gel de l'Àrtic, la zona nord de l'Atlàntic està més freda, hi ha més aigua freda, és com si hi haguessin glaçons. Per tant, l'Atlàntic nord està més fred. Com que està més fred, l'anticicló, la zona freda crida els anticiclons. L'anticicló se'n va cap a dalt, i com que se'n va cap a dalt, ens dona vents del nord, arribarà aire més fresc, i a l'estiu hi haurà més tempestes. Aquesta és la idea. Però malgrat tot, en general, el planeta pujaran les temperatures. Però bàsicament vol dir que canvia el fred i el calor, canvia la quantitat d'aigua disponible en els diversos llocs del planeta, en llocs més i en d'altres llocs menys, canvien els vectors. En aquest mes, en l'últim mes, he estat a 3 xerrades amb el mateix nom, que es deia canvi climàtic i malalties emergents. Un al Col·legi de Metges, no sé si algú hi era, que jo que no soc metge m'agafa com aquelles fotos que us mireu, que jo trobo... Per què us mireu aquestes fotos? Saps què vull dir? Com, por favor, no me lo ensenyes, que m'agafa tot, sempre rasco. El dengue, el chikungunya, la febre del Nil Occidental, que sabeu que són les malalties que porta el mosquit tigre. Per tant, tenim el mosquit tigre, no tenim la malaltia perquè no la tenim, però si tenim un veí amb chikungunya, sigui el que sigui el chikungunya, si el pica el mosquit tigre amb ell,
em pica a mi, em pot agafar a mi el chikungunya, no? I això ja ha passat a Itàlia i a Madeira ja tenen dengue, han tingut, bueno, tenen el dengue com a malaltia de malària, de Madeira. Per tant, són malalties que no teníem abans aquí. Vaig anar també amb una de veterinaris, també amb, zoonosis d'aquestes, no? I què tenim nosaltres aquí? Doncs tenim l'enfermetat de Lyme, que és això que vas a córrer per la muntanya pel Tibidabo, i si et pica una paparra, que n'hi ha més del compte, et pot agafar l'enfermetat de Lyme. L'enfermetat de Lyme. Això és una malaltia que abans no era tan freqüent i ara que es veu, la cap de producció de TV3 l'ha tinguda. Va anar a córrer per la muntanya i la va picar una paparra. O hotels. Quina és la malaltia emergent que tenen els hotels? Bons. Perquè ara, quan digui el que és, direu que era dolent. Sí? Qui ho ha dit? I què més? Ho heu dit, no ho heu sentit, però... les xinxes, puces i sarna. És trist tot de collons. Pues, els hotels bons tenen xinxes. I es veu que la gestió d'això és un rotllo, perquè es veu per què tenen xinxes. Bueno, sobretot perquè hi ha més mobilitat, hi ha canvi de temperatures, i llavors es veu que els avions aquests, com que van tan ràpids, aquests baixos costos, la gent posa les maletes, agafa la xinxa i la maleta de l'avió, la poses sobre el llit i les xinxes queden a l'atajó, i es veu que té un cost enorme, perquè l'única forma d'erradicar això és tirant els matalassos. No pots ni fumigar. Per tant, si un hotel agafa xinxes, ha de canviar la roba del llit, els no sé què. Per tant, això és una realitat a la qual ens hem d'enfrontar. Vol dir que vosaltres, des del món de vista sanitari, us pot arribar un tio o una tia aquí que tingui una malaltia que no haguéssiu vist. I per tant, heu d'estar preparats perquè canvien els vectors i per tant, doncs, canvia la vida de cada dia. Hi ha solucions? Doncs, bàsicament, l'adaptació. No sé si heu sentit l'altre dia aquesta notícia que hi havia més meduses, a l'Atlant, al Mediterrani. Però que macos. L'OMS diu que ens les mengem. La proposta de Molina és que nedem amb elles. Que aprenguem a nedar amb les meduses. Però si us soc sincer, i ara si voleu fem una miqueta de... No sé si tenim temps de fer alguna pregunteta o algun debat. Quan nosaltres, jo he estat el president de la xarxa de comunicadors del clima de la Comissió Europea, quan ens posem sobre la taula què hem de fer perquè entre tots plegats decidim què fem, tots plegats vull dir tots, tots vol dir vosaltres, jo, els xinos, els paquistanis, jo què sé, tothom, decidim què fem al nostre planeta, sempre és complicat perquè sempre estem allò de fumant i mirant la foto del pulmó aquell. Sí que és fort això, sí. Per tant, aquesta cosa de quin missatge s'ha de passar és curiós però ens costa de veure-ho. Però és realment el de la implicació personal. La idea actual és xavals, xavales. Això és així. Llavors, què hem de fer? Primer, adaptar-nos. Però segon, si estem veient que això és tan així, intentem reduir i canviem el nostre estil de vida personal, cada un de nosaltres, en la coseta que cada un de nosaltres fem. I quan ho fem entre tots, doncs, el món serà diferent, perquè torneu a dir que hi ha aquell mapa que us he posat, que hi ha una part a la que ens haurem d'acostumar, però almenys que el 2100, encara que no hi siguem cap de nosaltres, doncs no sigui tant de color vermell. Moltes gràcies.